I un tercer vídeo? Doncs sí, un tercer vídeo perquè vull explicar-vos com posar-hi llistes d'elements i com inserir una taula i fer-hi coses amb aquesta taula, perquè a vegades ordenar la informació dintre d'un document no és fàcil, però si sabem utilitzar o fer servir l'eina de la taula, ens serà molt més fàcil tot plegat. Anem a mirar el primer dels elements que volia ensenyar-vos en aquest vídeo, que és la llista. És molt senzilla, la llista és molt senzilla. Estem en aquest apartat, per exemple, la llista d'eines o en la llista de materials i volem fer la llista corresponent. Doncs és normal escriure una mica i després posar-hi la llista. Com ho faríem, això? Doncs tan senzill com escriure cadascun dels elements per separat, en una línia. Per exemple, materials. Globus de plàstic. Més materials. Arròs. Més material. Clar, és que aquest projecte és tan senzill que globus de plàstic, arròs i com a material ja està, hem acabat. Doncs què faig per a que aquests dos elements, l'arròs l'he posat malament, convertir-los en una llista? Doncs el primer és seleccionar-los, els selecciono. I un cop els tinc seleccionats, aquí hi ha aquest element que m'indica que puc fer llistes amb simbologia molt variada. Normalment jo agafo la primera. Tot això és personalitzable, però de moment ara, agafant la primera en tenim prou. Una llista. Ja està, tan senzill com això. I si en comptes de punts volguéssim números, doncs ho fem amb la següent. Llista d'eines. Doncs aviam, quines eines es necessiten per fer aquest projecte? Doncs es necessiten tisores, es necessita una ampolla de plàstic petita, es necessita la part superior d'una ampolla de plàstic grossa per fer un embut. Tisores, vamos a esa. Rafa. Doncs, què més? Doncs en principi ja està. No se m'acudeix res més ara així de primeres. Doncs com faig una llista numerada? Que és l'altra tipologia que hi ha. Doncs venim aquí, llista numerada i triem. El primer nivell que sigui un 1, el segon nivell que sigui una lletra A, o bé que sigui un 1, un 1.1, un 1.2... Sí? Doncs són maneres. Doncs, per exemple, aquesta, per exemple. I és una llista numerada. 1, tisores, 2, ampolla de plàstic. Si ens interessa saber quantes eines diferents tenim, doncs mirant el número ja tenim el comptatge. Si simplement ens interessa mostrar elements, doncs una llista sense numeració n'hi ha prou. Molt bé, doncs anem a inserir una taula, que aquest element sí que és més complex. Doncs anem a fer un altre apartat, pressupost. Ja sé que aquest apartat no hi és en la memòria tècnica, no cal posar-ho, de moment, però és interessant per poder-vos ensenyar, per exemple, com fer una taula. Títol 1, el numerem, tot això ja ho vam veure en un altre vídeo. Sí? I si tornem a l'índex, el que podem fer és actualitzar. Ja està, pressupost. Molt bé, pressupost. Anem a fer una taula, però primer de tot hem de pensar quines files i quines columnes tindrà aquesta taula. Després es pot canviar, es poden afegir files o suprimir-les, es poden inserir columnes i suprimir-les, però no està de més començar pensant una mica en l'estructura. Per exemple, quantes columnes pot tenir? Doncs pot tenir la descripció del que s'ha de comprar, quantes unitats d'allò que vols comprar, quin preu té cada unitat d'allò que vols comprar i, per últim, el cost total. A mi me'n surten 4. Doncs anem a mirar. 4. Insereix una taula. Mireu si és important, que és la segona de les opcions que ens dona. Jo vull que tingui 4 columnes. I quantes files? Doncs de moment posem-ne unes quantes, no cal pensar-hi massa. Posem-ne unes quantes. Per exemple, no sé, 5. I ha sortit una taula amb 4
columnes i 5 files o fileres. Molt bé, doncs comencem. Descripció del element o nom de l'element o element a seques. Nom de l'element, per exemple. Quantitat. Quantitat que necessitem. Preu o cost. Unitari, per exemple. Unitari. I aquí, cost, per exemple. Primer element. Aviam, doncs què necessitem? Necessitem globus. Quants globus necessitem per fer tres pilotes? Havíem dit que eren 3 globus per cada pilota, 9. Això forma part del projecte. Per tots aquells que vegin aquest vídeo, que no sàpiguen de què va el projecte, s'ho creuen i ja està, no passa res. Doncs, per exemple, globus. Globus de plàstic. Això es necessita. Quants en necessitem? Doncs 9. Suposem que cada globo val, doncs no sé, 0,2 euros. I aquí el cost. Com que és un processador de text, és un lloc per escriure. Aquest Google Docs no fa comptatges, no fa sumes, multiplicacions, tot això no ho fa en principi. Llavors ho hem de fer a mà. Si busquem, per exemple, en el mateix Google, i aquí escrivim 9 per 0,2, doncs Google ja ens treu una calculadora i ens diu 1,8. Sí? Doncs ja sabem que això són 1,8 euros. Ai, no me surt el símbol de l'euro. Ara. I aquí també. Vale. Doncs què més podem posar? Arròs. Arròs. Quant necessitem d'arròs? Doncs necessitem, més o menys eren uns 100 grams per pilota, doncs 300 grams, no? 300 grams. Quant costa un quilo d'arròs? Doncs, més o menys, podem posar 1 euro. 1 euro. Però clar, 1 euro al quilo. Podem posar 1 euro al quilo. I aquí estem treballant amb grams. No podem multiplicar grams i quilos. Per tant, hem de passar els 300 grams a quilos. 0,3 quilos. I quan ens dona al final aquesta multiplicació? Doncs anem a mirar. 0,3 per 1, no? I 0,3 per 1 quan és? Doncs 0,3, no? 0,3 euros. I en principi ja està. Per fer una prova en tenim suficient. I el que hauríem de fer és calcular el total, no? Total. I 1,8 més 0,3 són 2,1 euros. I amb això ja tindríem la nostra primera taula. Però clar, és una mica lletja, no? El primer que sobra és aquesta fila. Aquesta fila sobra. Jo poso el cursor en aquesta fila, faig botó dret i dic suprimeix la fila. Ha desaparegut. Quines coses més puc fer perquè sigui una miqueta més maca? Doncs, per exemple, aquesta primera fila, que és com el títol de la taula, podríem posar-ho negreta. I podríem posar-ho centrat. I aquests elements, que són números, podríem posar-los justificats, que se'n diu així, justificats, a la dreta o alineats a la dreta. Queden una miqueta més bé. I què més podem fer? Doncs, per exemple, aquest total, com que és una xifra important, la podríem posar negreta. Què més podem fer? Aquestes línies d'aquí a baix a mi no m'agraden. Les vull eliminar perquè no hi ha res aquí dintre. Doncs si jo selecciono aquesta, aviam si es deixa, ara. Si selecciono aquesta línia, la puc pintar de blanc. I aquesta també la pinto de blanc. I aquesta també la pinto de blanc. I aquesta
Aviam si me deixa seleccionar-la. Està costant, no es deixa. Aquesta sí que es deixava, aquesta. Aviam. Ara. A vegades és una mica així, La pinto de blanc. Molt bé. I ara, doncs, és una miqueta més maca, la taula. Què podríem fer? Podríem posar-hi totes aquestes cel·les d'aquí amb un color de fons. Si fem botó dret i fem propietats de la taula, color de fons de la cel·la. Podem posar-ho de color, doncs no sé, color taronja, per exemple, o no tan fort, un color una miqueta més clar. I l'alineació vertical del que poses a dintre dels textos que poses, que sigui en la part central, que ja es veia força així, Molt bé. I així podríem anar decorant i decorant. Però com a primera aproximació a una taula, ja heu vist de quina forma més fàcil es pot fer una taula i ordenar informació. No tenim cap necessitat d'utilitzar-la, o sí, això dependrà de cadascú de vosaltres. Molt bé, doncs fins aquí el tercer i en principi últim vídeo.